Emprenedora des dels 18 anys, dues empreses a les espatlles, jurista i economista. Avui parlem amb la Laura Bastons, companya de la universitat i amiga. Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Haro. Hola, Raquel. Hola, Marta. Benvinguda, Laura. Benvinguda. Hola, noies. Amb 17 anys vas crear la teva primera empresa, Creepy Crep. Com és això? Ve de família, aquest esperit emprenedor? A veure, els meus pares són autònoms els dos. El meu pare té una empresa, la meva mare és autònoma, per tant treballa pel seu compte, i a casa sí que és veritat que sempre hi ha hagut aquesta cosa de treballar per compte propi. Però jo crec que Creepy Crep va sorgir bàsicament de dinars, sopars familiars que fèiem amb la família quan viatjàvem i que sempre teníem moltes ganes de formar com alguna cosa junts. I vam dir, doncs mira, nosaltres estàvem començant la universitat, jo estava començant la universitat, no, jo estava a batxillerat, les meves germanes estaven a la universitat i un dia sopant i tal, com que sempre ens havien agradat molt els creps i així, vam dir, ostres, seria guai muntar una creperia. I primer vam pensar en alguna cosa més estable, sobretot a l'Estartit, que és la zona on nosaltres estiuegem més, però la veritat és que com que els lloguers són una cosa molt anual i tal, vam pensar que hi hauria molts costos i així, i llavors vam estar recapacitant fins a fer alguna cosa més, fins que va sorgir la idea del Creepy, que és un food truck, bàsicament. Que guai. I era un negoci estacional? O depenent dels festivals, els estius? A veure, nosaltres el problema és que, clar, tot aquest negoci, tant aquest com el segon que vam fer, estava molt pensat perquè poguéssim estudiar i, a més, durant l'estiu, sobretot, ens poguéssim treure un rendiment. Llavors, sí que era algo estacional en el sentit que l'època que treballàvem més era l'estiu i a l'hivern fèiem alguna cosa. Per exemple, què sé, la xocolatada del Carnaval de Sant Cugat, hi havíem anat. I això era més al gener, febrer. O els Petits Camaleons, que era un festival que, de fet, també està a Sant Cugat, a l'octubre. Doncs també hi anàvem, però sobretot treballàvem els estius. Com va ser, no? Això de, anem a crear l'empresa, anem a crear Creepy Crep. Tu tenies 17 anys, no podies crear l'empresa, algú t'havia d'ajudar. Sí. O sigui, jo sempre he tingut molt de suport familiar, llavors això, més que els meus pares, va ser una cosa que vam fer jo i les meves germanes, lògicament, amb el suport dels meus pares, que ens van ajudar moltíssim. Però va ser una cosa més conjunt, aquesta empresa. Llavors, jo el que sí que vaig fer és que vaig aprofitar, aquesta empresa, diguéssim, paral·lelament, jo havia de fer el treball de recerca de batxillerat. I llavors jo sí que vaig aprofitar per fer com una planificació de l'empresa i fer tot el planning a través del meu treball de recerca. I llavors va anar com paral·lelament. Però, de fet, el projecte, perquè primer vam fer els plànols i tal per poder dissenyar el remolc, llavors el projecte en si va sorgir abans que jo acabés el treball de recerca. Perquè, clar, el treball s'entregava al setembre i nosaltres vam començar a juny, per dir alguna cosa. Laura, sabem que et van donar un premi pel treball de recerca que vas fer relacionat amb Creepy Crep. Vas presentar el projecte al concurs abans que Creepy Crep hagués triomfat o va ser després, diguéssim, quan ja sabies que l'empresa havia anat bé? Va ser després, però més perquè vaig acabar el treball de recerca al final. De fet, us he de dir que la primera nit que Creepy Crep va començar a funcionar, vam fer 0 euros. Literal. O sigui, no vam vendre absolutament res. Llavors, a partir d'aquí, però, nosaltres vam anar aprenent, perquè sobretot el que aprens molt en un negoci és... ho vas aprenent sobretot sobre la marxa. Llavors, a mesura que vam anar aprenent, llavors Creepy Crep va començar a funcionar, però com que el treball de recerca es va acabar de forma posterior i el primer any, lògicament, no és ni com el segon, ni com el tercer, ni com el quart, doncs no, va ser una cosa que es va fer separadament. I en la creació i la posada en marxa de Creepy Crep, quin va ser el major obstacle? La cosa més difícil de Creepy era aconseguir les llicències per anar als llocs. És a dir, l'objectiu era que com més popular o com més gent anava a l'esdeveniment, clar, tu més venies. Llavors, el guai no era assistir a les petites festes majors o esdeveniments, sinó que era arribar a obtenir llicències com el Canet Rock, com l'acampada jove. I l'acampada jove, jo què sé, en 3 dies passava 25.000 persones. A veure,
és molt difícil que ningú et compri, per dir alguna cosa. Clar. Llavors, aquesta era la cosa més difícil, perquè a més no és un tema que estigui regulat igual per tots els ajuntaments, però en cada esdeveniment funciona igual, cada festa major funciona diferent, cada festa major també és un món a part. Llavors era la feina més difícil i que de fet la fèiem durant l'hivern, no durant l'estiu. Durant l'estiu només treballàvem al food truck. Clar, això també s'ha de planificar, no? De dir, bueno, a l'estiu volem anar a aquest festival, però potser la convocatòria comença al setembre, no? De l'any anterior. Sí, literalment. Sobretot, moltes es convoquen al gener i al febrer. Llavors, durant el gener i el febrer era com intensiu perseguir la gent, perseguir els organitzadors, presentar projectes, que per exemple a Granollers funciona a través de projectes. O sigui, la festa major de Granollers funciona a través d'un projecte que tu has de presentar a l'Ajuntament. Llavors, amb aquest projecte se't dona més o menys punts i per tant pots triar una o una altra zona de Granollers per posar-te. I llavors aquest projecte, la puntuació va en funció de la integració que tu facis en la festa, de si fas un reciclatge amb el que tu produeixes, etc. Una sèrie de criteris, no? Llavors, clar, tot això s'havia de presentar, s'havia de preparar amb molta antelació. I quan trigaven més o menys en confirmar-vos? Perquè, clar, m'imagino que vosaltres us presentàveu al gener, però no sé, si no us confirmaven fins al juny, ja estaven pràcticament a l'estiu. Llavors era tot com molt ràpid, no? A veure, t'he de dir que el primer any a vegades es confirmaven el mateix dia. Vull dir, sí. O el dia abans de dir, vale, doncs vens. Estupendo. Sí. El que era guai d'aquests llocs és que, per exemple, a l'acampada jo me'n recordo que el primer any ens vam confirmar com super a la vora, això, 1 o 2 dies d'antelació, però el guai és que un cop t'havies fet un lloc, aquell lloc no és que se't reservés, però sí que, com que ja et coneixien, era més fàcil. I, per tant, hi havia festivals tipus el Clàunia, tipus això, l'acampada jove, tipus les festes d'Altura d'Olot, que va ser molt difícil, però al final també vam poder anar i tal, doncs que, ja et tenien una mica en compte que tu hi havies anat l'any passat i, per tant, segurament aquest any repetiries. I alguna anècdota a explicar relacionada amb algun d'aquests festivals? Perquè anar a l'acampada jove, jo crec que aquí unes perles trobaries. A veure, la veritat és que d'anècdotes n'hi ha 1000. Des de, clar, és un negoci que una de les frustracions, o la frustració més gran que pots tenir és que vagis a un lloc i no venguis res. O sigui, en el negoci hi ha dos frustracions que pots tenir. Una és que no venguis res i l'altra, que és una dificultat, és que, clar, tu quan vas en un lloc no saps quanta gent hi haurà. Per tant, has de fer una previsió amb antelació, però sense exactament saber què hi haurà o què et trobaràs. Llavors, me'n recordo que, per exemple, el primer any de l'acampada jove, ara que parlàvem d'això, doncs vam preparar biquinis, molts biquinis, vam comprar per fer molts biquinis. Total, que vam vendre de tot excepte biquinis. Amb 16 anys i morta de vergonya, però bueno, em vaig dedicar a l'últim dia a anar al mig del ball a fer ofertes de biquini a €1. Mentre la gent estava ballant, jo anava dient, voleu biquinis a €1? Biquinis a €1? I vam vendre, portàvem una caixa i mitja i vam vendre tota una caixa. O sigui, que va ser tot un què. En realitat, que va funcionar molt bé. I així, o una altra anècdota així va ser que, per exemple, un any vam anar al Festivern i també, aquell any no hi havia gaire gent. I ens vam dedicar a anar a les tendes a fer venda a domicili. Total, que tu podies apuntar l'hora que tu volies, o sigui, quins entrepans volies i l'hora que tu volies. I jo i la meva germana ho anàvem enviant a WhatsApp amb els meus pares, aquell any hi havia els meus pares d'allà que ens van venir a ajudar, amb els meus pares que estaven preparant els entrepans, llavors ens dedicàvem a anar al Creepy i anar a repartir entrepans. Llavors, tots són anècdotes així de, que te les has d'enginyar com sigui, perquè tot funcioni. Clar, que guai. I també perquè éreu vosaltres, no?, qui treballàveu. Si la persona era teu al negoci i posaràs tot del tu perquè això funcioni, no? Potser si contractés algú altre diria, doncs avui no ha vengut res, doncs mira, no passa res. Clar, no, o sigui, motivava moltíssim. A més he de dir que el fet d'anar a concerts i tal era un ambient que nosaltres hi trobàvem molt còmodes, perquè, o sigui, no participaves en la festa perquè passaves la nit treballant, però sí que en cert part estaves localitzat a la festa. Llavors, hi ha gent molt graciosa. I de fet, no, és veritat, ens han arribat a fer corrandes allà davant del Creepy amb versionades fins a, jo què sé,
a gent que et ve a explicar històries i que t'entreté durant la nit, a gent que et fa balls, bueno, de tot, la veritat. I així que és molt guai. I després de la primera nit en la que no vau vendre cap crep, quina reflexió vau fer? És a dir, com vau replantejar la segona oportunitat que vau tenir? Doncs, o sigui, el primer que vam fer és perquè no hem vengut res. Llavors, un dels problemes que nosaltres teníem va ser que, bueno, que en realitat sembla molt obvi, però quan vam fer el remorc, nosaltres vam fer el remorc i vam començar a vendre. Però no se'ns va acudir mai de que s'havia de ficar cartells de dir què venies, en realitat. Llavors, una de les reflexions que vam fer va ser, vale, hem de millorar aquest aspecte, perquè clar, la gent passa per davant, però si en realitat no sap què vens, tampoc es para a mirar-ho o preguntar-ho, saps? I llavors el que vam fer van ser, bueno, a mesura dels anys vam anar millorant, però en principi vam ficar com uns rètols de creps, gofre, bueno, alguna vegada fèiem gofres, creps, entrepans, patates, que és bàsicament el que fèiem. I a partir d'aquí, doncs, bueno, vam anar remodulant el food truck per tal de que cada vegada es veiés més, doncs llavors s'incorporen preus, doncs a partir d'aquí vas aprenent. Molt bé. I en el tema, per exemple, la planificació, si aneu a l'acampada jove, com ho fèieu? Diu, vinga, doncs vendrem més biquinis o vendrem... O creus que és més qüestió d'experiència? Clar, el primer dia que vas en un esdeveniment, qualsevol tipus d'esdeveniment, vas molt perdut. A veure, és la veritat. L'únic que saps és que, per exemple, unes coses que sí sabíem és que durant el sopar es venien més entrepans i durant la nit es venien més creps, per exemple. Llavors, clar, si és un esdeveniment de tarda o de tarda a nit, saps que durant la tarda faràs molts creps, per tant, has de fer suficient i llavors durant la nit faràs entrepans. Després has de jugar amb això. L'únic que, clar, és el que us he dit abans, o sigui, costa molt de planificar en un esdeveniment que és totalment nou. I llavors moltes vegades el que ens passava és que a les 5 del matí trucàvem als meus pares, que pobrets estaven tranquil·lament a casa, els parlàvem i dèiem, em sap greu, però aixeca't i vine. I porten més coses. Vull dir, vinen a portar coses. I, per exemple, en l'acampada jove, ells venien el dia, o sigui, si és de 3 dies, ells venien el segon dia i ens venien a portar més coses i tal. Perquè, o sigui, a nosaltres ens agradava que el Creepy també, encara que fos un food truck, fos de qualitat i tal, i ens curràvem, jo què sé, preparàvem des d'escalivada fins a carn picada amb ceba, fins, sí, no fèiem només entrepans típics de Frankfurt i bacon, saps? Quina gana. No sé, intentàvem fer el possible perquè fos guai i hi hagués varietat de coses. Jolín, està superbé. I per què vas decidir acabar o com va acabar aquesta empresa? Doncs, bueno, aquesta ja s'ha plantejat com algo temporal, llavors les meves germanes van començar al MIR, perquè elles han fet medicina, després van començar l'any de MIR i havien d'estudiar, i llavors elles ja no podien dedicar-se a això i jo vaig marxar d'intercanvi als Estats Units. Llavors aquest punt va ser com clau per dir, vale, doncs aquest any ja no podrem continuar el negoci perquè no hi haurà ningú que s'hi pugui dedicar i ens el vam traspassar. I l'últim cop que ens vam veure, les tres, estàvem a la UB, te'n recordes? A la biblioteca, que ens vam trobar i ens estaves explicant que estaves fent el màster d'advocacia i de més, i ens vas dir que al maig havies creat la teva segona empresa, oi? Zero Pols. Exacte. Bueno, després de quan vaig tornar d'Erasmus, vaig estar un temps per aquí i tal, amb la meva parella vam estar plantejant-nos diferents idees i finalment vam decidir muntar Zero Pols. A través, doncs, o sigui, vam trobar un nínxol de mercat perquè nosaltres estiuejàvem a l'Estartit i sempre teníem moltes dificultats per trobar gent de neteges. És a dir, molta gent treballava a empreses, però a particulars era molt difícil. Llavors vam dir, bueno, si realment és tan difícil vol dir que aquí falta gent. I mira, ens vam anar entusiasmant i tal i vam decidir crear Zero Pols. Al final suposo que la teva ment està vivint però estàs sempre pensant en trobar oportunitats de negoci allà on va, diria, no? Bueno, no sé, a vegades també és que t'hi trobes una mica tipus això, no? Et trobes una cosa que tu realment necessites que no vol dir que sigui innovadora i que sigui totalment nova, sinó que pot existir, perquè això hi ha 1.000 empreses de neteja a la Costa Brava, de neteja i manteniment a la Costa Brava. I, bueno, no sé, comença-les i dius, bueno,
provem-ho. I a partir d'aquí, si et va bé, doncs vas tirant endavant i si no, doncs, o redirigeixes l'idea o vas adaptant-te a la realitat que hi ha, diguéssim. Bueno, però també no t'has de treure mèrit que qualsevol persona no, però pensaria, ai, aquesta seria una bona idea, no? Que a mi em sol passar dir, ai, doncs això mai ho he vist, estaria bé fer-ho. Però no ho sempre fas. es queda allà, no? Exacte. En el limbo. I vosaltres vau dir, per què no? Anem a fer-ho. Has de tenir una mica, o sigui, a veure, sí que és veritat que has de tenir una mica d'empenta, però jo és veritat que també com tu amb un recolz familiar, o sigui, amb un recolzament familiar molt gran. Vull dir, els meus pares, sempre que he volgut muntar alguna cosa, no m'han dit mai, ostres, Laura, vigila, ostres, això, no, sinó que sempre m'han dit, bueno, intento i si comences i necessites ajuda, nosaltres estem aquí, saps? Vull dir, de fet, el meu pare sempre em deia, quan volíem muntar això de Zero Cols, sempre deia, bueno, comenceu a trobar clients i ja veurem. I li vam trobar el primer client. I quan li vam trobar el primer client em va dir, Laura, però això no ho podeu fer, Això és molt, Laura. I vaig dir, bueno, d'aquí a quan ja intentarem, no? Però el primer que venia cada dissabte a ajudar-nos, divendres si feia falta, bueno, que clar, que estan totalment ficats i entregats. I jo també crec que una de les claus dels teus negocis és que, com tu deies, els pots muntar sense necessitat d'un gran capital. I això és molt important al final, no? També. Bueno, sí, o sigui, lògicament jo no puc, no tinc inversió. Si jo acabo d'estudiar una carrera, de fet, quan vam muntar Cripicrep, una de les idees era per pagar els costos universitaris i amb aquesta una mica també, és a dir, lògicament hi ha molts altres valors a darrere associats i posaràs mil empentes, però o sigui, jo no vaig sobrar de diners que en diuen d'invertir aquí sense límits. Llavors sí que buscàvem coses, o sempre hem buscat coses en què la inversió inicial sigui mínima. El Creepy sí que va ser una mica més potent en el sentit de que vas haver de fer el food truck, però Zero Cols va ser comprar aspiradores, la veritat. I aquesta va ser la màxima inversió que vam fer. Així que sí. I com ha estat aquesta segona experiència d'emprendre en respecte a l'anterior? Amb Cripicrep. La veritat és que la primera va ser molt planificada, més que res perquè, clar, com que també venia, o sigui, com que paral·lelament també s'estava creant un treball de recerca, doncs vulguis o no, ja feies un plantejament diferent o un pla de negoci, per dir alguna cosa, hi havia associat un pla de negoci darrere, i aquesta va ser com, volem fer aquesta idea, comencem a buscar i si hi ha gent interessada, vam començar a tenir clients i mentrestant buscant els clients i buscant treballadors i literalment en 5 dies vam tenir l'empresa creada perquè vam anar a fer una entrevista, ens van dir, vale, si us donem apartaments i al cap de setmana també els treballadors ens van dir, vale, sí, nosaltres treballem i vam dir, vale, doncs dilluns comencem. I això era un dijous i dilluns començàvem. Vull dir, va ser alguna cosa com molt espontani tot. Tu tirant d'agenda, no? En plan, a veure qui pot venir a ajudar, anem a veure. Sí. Bueno, clar, al principi és això, saps? Dius, vale, doncs els clients diuen que sí, després has de trobar gent sí o sí, vaig començar a poder fer borses de treball dels ajuntaments, de consells comarcals, amb gent, o sigui, boca orella, llavors el que trobes. A partir d'aquí vam formar com una reunió amb diferent gent, els hi vam dir, bueno, vam fer com una entrevista i tal, per veure qui eren i què s'havien dedicat i tal, i vam començar a contractar. I a mesura que vas anar sorgint feina, vam anar contractant més. És a dir, que la recepta és no tenir por i... Learning by doing, no? Sí, exacte. Una mica sí. A veure, lògicament, hi ha molts tipus de negocis i aquest és un que vam poder començar així. O sigui, vam fer una mica com una startup, saps? Que comences i a partir d'aquí vas creixent a mesura que vas trobant els clients. No totes les empreses poden funcionar així. Hi ha empreses que necessiten molta planificació abans. Però bueno, llavors ja crec que has de trobar quin tipus d'empresa vols muntar, quin tipus de negoci i a partir d'aquí anar esquivant obstacles. Obstacles i coses que et van vinguent i anar mirant com ho gestiones. Perquè ens vas comentar que netejàveu 70 apartaments en una franja horària de 6 hores. És a dir, això requereix un nivell d'organització empresarial bastant elevat, jo crec, no? Sí, la veritat és que, o sigui, això és els dissabtes, com funcionen la majoria d'agències immobiliàries a l'escala, i a Pals, de fet nosaltres fèiem tota la Costa Brava, fèiem des de Pals, Estartit, Escala, i llavors havíem fet Begur, tota la zona de la Costa Brava.
Llavors, com funcionen les agències és que ells lloguen de dissabte en dissabte, lloguen per setmanes. Clar, què passa? Que moltes neteges se't concentren de les 10 que surten els inquilins anteriors a les 4 que és quan entren els pròxims inquilins. Per tant, se t'acumulen molts apartaments en aquesta franja. I, clar, depèn de les empreses que tu portes, tens més o menys apartaments. De plan, que hi ha dissabtes que nosaltres teníem 70 apartaments per netejar en 6 hores. Llavors, aquí sí que era com ho muntes. I el que era més important, bàsicament, era trobar treballadors que et volguessin venir només per un dissabte. Això és difícil de trobar. I perquè a més el dissabte és quan treballen la majoria de... O sigui, allà en aquelles zones quan treballen la majoria de restaurants, vull dir que tothom que té contractes els dissabtes treballa segur. I després quadrar-ho tot, perquè sembla que no, però en un mateix poble, clar, els apartaments estan en llocs diferents. Llavors, el transport el fèiem nosaltres, perquè la majoria de treballadors no tenen mitjans de transport, si no tenen cotxe per traslladar-se, llavors nosaltres havíem de fer el transport. Per tant, el més difícil era com organitzar, o sigui, com quadrar tots els treballadors amb totes les cases i a més amb zones. I fer la ruta, no? Com l'autocar del col·le. Sí, era exactament així. Però no, a veure, al final es feia. La clau jo crec que és molt conèixer molt bé tots els apartaments, totes les cases i tots els treballadors com treballen, amb qui pots ajuntar-los, en fi, una mica conèixer molt bé el teu entorn. I com els organitzàveu? Amb un megàfon o cridant? No, la veritat és que arribant allà tothom estava pendent de, vull veure amb què em tocarà i amb qui em tocarà, perquè clar, no només havia d'organitzar els treballadors, sinó que també havies d'organitzar els cotxes. I els cotxes bàsicament eren jo, l'Api, que és el meu soci, i els meus pares, a vegades les meves germanes, a vegades alguns amics que ens havien vingut a ajudar. Llavors, clar, era com, tu vas amb aquest cotxe, llavors estàs tot el dia amb aquesta persona, per la teva persona de referència, que serà la meva mare. Doncs ja estaves tot el dia, saps? Llavors una mica era organitzar això i ja està. I relacionant una mica tot això amb el dret, per exemple, la declaració d'impostos i tot això, t'encarregaves tu? Teníeu algun assessor legal, un contacte? No, ens ho fèiem molt nosaltres. Som molt de jo me lo quiso, jo me lo como. Llavors sí que m'ho he anat fent jo, coses que m'han ensenyat, clar, jo he fet més la part d'economia, no d'ADE, a la carrera. Llavors, sí que certs coses de comptabilitat ho sabia, però l'altre ho vas aprenent. I si no, molt sincerament, un vídeo de YouTube ajuda moltíssim. Gràcies a un vídeo de YouTube s'ha creat aquest podcast. Sí. O sigui que una persona que només ha estudiat dret podria crear una empresa perfectament, no? Crear un negoci no té res a veure amb quina carrera has fet, literalment. Vull dir, jo he creat aquest negoci i la veritat és que crec que no té res a veure ni amb dret ni amb economia. Vull dir, és una cosa totalment diferent. Sí que hi ha coses això que et facilitarà perquè hi ha coneixements que sabràs cap on dirigir-te, però si no, escolta, sempre pots consultar o assessorar-te o qualsevol altra cosa. Jo sí que he fet dret i economia, però el meu soci o tota la resta de la meva família ningú ha tocat dret ni ningú ha tocat economia, perquè ja el saps. I, escolta, igual de vàlid. Sí, de vàlids que jo i molt més, de fet, saps? Amb moltes altres coses. I també està disposat a arriscar, perquè vosaltres, quan veu començar, tampoc sabíeu si funcionaria, si serien 3 mesos, 6 mesos, 1 any, 2 anys... No, això no ho saps mai. Llavors, jo crec que comences, intentes posar tot el teu esforç i totes les teves ganes amb el que pots, i a veure, també hi ha coses que et sortiran i hi ha coses que no. Hi ha molta gent que t'ha pensat en cap portes, hi ha gent que ens ha donat, que ens ha dit que no, hi ha gent que s'ha queixat, hi ha gent que, reps de tot. En canvi, hi ha gent que t'ha donat molt reforç positiu, hi ha gent que t'ha dit, uau, doncs que guai, gent que, al contrari, hi ha agències que van dir, uau, doncs superbé, escolta, no us en donem 10, us en donem tot el que tenim. Clar, això és... I tu, potser tants no calen, no? D'acord? A poc a poc. Què he de buscar gent? No, és una mica de sort i esforç, jo crec. O sigui, una part de sort també hi ha. I, què creus que és el més important per desenvolupar una idea de negoci? L'equip, el finançament, ens deies que no tant, però què és allò que dius clau? A veure, jo crec que confiança, o sigui, si ho crees sol, doncs ja està, però clar, si ho crees amb equip, jo crec que confiança amb l'equip que estàs creant sí que és important.
I després també confiança en que, bueno, que si no surt bé una cosa, sortirà una altra, i perseverança, sobretot, de dir, bueno, pues, escolta, aquí és això, aquesta porta se m'ha tancat, però se'n poden obrir 1000 altres, i estar obert de ment, de dir, bueno, pues, potser cap a aquesta línia, no tant, i m'enfoco més cap a l'altra. De fet, com us he dit abans, quan ens vam crear Zero Pols, la idea era començar a donar, o sigui, fer neteges per a particulars, i quan vam començar amb això vam dir, ui, no, perquè els particulars, són molt exigents, i dos, és molt difícil omplir una agenda només en particular. Clar, en canvi, amb immobiliària, si et donen molts apartaments, és molt més fàcil, perquè amb una sola immobiliària ja plenes la meitat de l'agenda, per dir alguna cosa. Després, anar-te, sobretot també l'adaptació, jo crec. Estar disposat a redirigir la teva idea per molt que estiguis enamorat, no?, d'aquella... Sí, i sobretot això, ser pacient, que hi haurà canvis, que hi haurà molta mobilitat, hi haurà coses que et vindran de nou i coses que podràs planificar més i anar-te adaptant a això. Per exemple, que sí, ara amb el Covid hi ha molts negocis que han hagut d'adaptar-se a la nova realitat existent i, per tant, això comporta un esforç també. I has sentit por en algun moment de dir, amb això no podré, no sé si estaré a l'alçada... Molta responsabilitat... Soc molt optimista i molt positiva. Després, no molta. La veritat és que jo sempre penso, bueno, Laura, ja sortirà. Vull dir, hi havia dies que el divendres encara em faltaven 5 persones per dissabte. I hi ha gent que s'hagués... Bueno, hi ha gent que s'agobiaria moltíssim. Jo deia, bueno, Laura, comença a moure fils i jo què sé, ja trobaràs algú, saps? Vull dir, si no, ho organitzaràs diferent o miraràs de fer alguna altra cosa. Llavors, por, no va amb mi. Però, bueno, sí que una certa incertesa és això, sí que s'acompanya. Bueno, suposo que al final el perfil emprenedor, que és el que tens tu clarament, no té por a fer aquestes coses, perquè és que ho porteu a dins, jo crec. I per acabar de tancar una mica a Zero Pols, ens pots dir una mica com ha acabat aquest projecte, què ha passat amb l'empresa? Doncs l'empresa l'hem acabat traspassant també, perquè ara és hora d'iniciar nous projectes, ara que ja hem acabat la universitat i tal, i bueno, no sé si també estava una mica cansat i així, llavors vam dir, bueno, ha arribat el moment. Que també està bé saber quan has de parar, no? I dir, bueno, aquest negoci està funcionant, però no pel fet que estigui funcionant he de seguir amb ell. Clar, bueno, una mica també, tu saps, quan crees un negoci o quan tens el negoci, tu també, suposo que no te fas un plan de planificació exacta, però sí que et planteges si és un negoci de molt llarga durada per dir alguna cosa, de dir, bueno, que això ho vull per tota la vida, però teníem clar que això era un negoci per fer, per intentar fer-lo més grandíssim i fer-lo créixer, i a partir d'aquí nosaltres volíem dedicar a altres coses també. I hem fet això, bàsicament. L'únic que ho hem fet un període una mica curt, perquè ho hem fet en 2 anys, diguéssim, però bueno, hem aconseguit tot el que hem pogut. Llavors, jo crec que bé, que ha funcionat bé i ara sí que és l'hora de fer altres coses. I m'encanta la teva filosofia i que siguis tan positiva, perquè trobo que tot el que la vida et presenta no ho vius com un fracàs, sinó al contrari, com una oportunitat per reinventar-te i trobar i saber cap on t'has d'enfocar. Em dona aquesta sensació, no sé. Sobretot perquè ens comentaves abans de l'altre projecte que t'ha quedat així una mica a mitges. Si ens poguessis explicar una mica de què, no sé, en què consistia i això. Bueno, entremig de CreepyCrep i Zero Pols, de fet, vam voler fer un altre projecte que consistia en l'exportació d'oli d'oliva a la Índia. Llavors, clar, això era un repte una mica més gran, diguéssim, i el primer que vam fer va ser començar-lo, com sempre, i vam ficar en contacte amb proveïdors, vam mirar quins costos tindria, perquè aquí sí que porta, per exemple, un negoci que porta una certa planificació abans, no pots dir, vale, doncs comencem. No. I llavors a partir d'aquí vam organitzar una missió comercial, perquè clar, una de les coses importants d'un negoci d'exportació és poder vendre el que exportes, bàsicament. I vam fer una missió comercial a la Índia, que era el lloc on nosaltres volíem arribar. El problema és que aquest negoci sí que comportava un finançament molt gran, bàsicament perquè hi havia la possibilitat de que tu compressis i tu els proveïdors et feien comprar una quantitat bastant important, consistent en 1 o 2 palets, i hi havia un risc molt gran o molt elevat que era que tu podies perdre tot això. Clar, si algú ningú t'ho anava a buscar al port, allò t'ho menjaves. Llavors, aquest risc nosaltres no podíem assumir-lo.
I sí que va ser un projecte de dir, bueno, doncs ens ha portat una gran experiència perquè, de fet, ja dic, vam anar a l'Índia, vam fer uns contactes, vam fer certs contactes i tal, i jolins, doncs, comença a relacionar-te amb gent, doncs, jo què sé, doncs, vam conèixer uns dels majors exportacions, uns dels majors productors d'oli a la Índia, o majors exportadors o importadors, en aquest cas, de la Índia, que de fet ells estaven planejant o ens van estar preguntant per Eivissa, perquè ells volien muntar una discoteca en un hotel d'Eivissa. Llavors, aquest era el seu objectiu actual. Llavors, clar, a partir d'aquí vas tocant com coses molt diferents i molt ràndoms a vegades, eh? Sí, no? Surrealista. Eivissa, sí. una discoteca a un importador d'oli. A la Índia, sí. A la Índia, sí. I vas tenir xoc cultural empresarial, per dir-ho així? Al final... Bueno, clar, és una cultura molt diferent. No sé si això us va suposar algun problema o no. A veure, xoc cultural a nivell empresarial jo crec que... jo partia d'un avantatge és que anava amb la meva parella, que és índia, i llavors ell parlava el seu idioma. Llavors, clar, aquí t'obre bastantes portes, t'ho vull dir. El problema és que jo quedava una mica de dir hola, bueno, res, això. Llavors, jo crec que el xoc cultural venia més de tema idiomàtic que res més. A nivell d'emprenedoria, llavors sí que hi ha un xoc cultural a nivell de país. Bueno, això és una... I com a dona, vas tenir algun... Perquè, clar, si a sobre estaves relegada a un segon paper, per dir-ho així, perquè no parlaves l'idioma, i a sobre ets dona, no sé, vas tenir algun conflicte, problema o no? No, però sí que és veritat, o sigui, no, ningú em va dir res, i al contrari, de fet, per exemple, vaig estar un temps sola a Nova Delhi i tothom em venia a ajudar, és a dir, jo què sé, vull dir, no tenia mai problemes perquè si se m'acostava algú, doncs hi havia un altre que deia, deixa-la en pau, saps? Vull dir, això sí que, la veritat és que em vaig sorprendre. Però sí que és veritat que també en uns clients, un contacte vam tenir amb uns clients, una de les coses que al·lucinaven més és com podia ser que jo, encara que sigués major d'edat, per dir alguna cosa, però tinguin 18 o 19 anys, els meus pares m'haguessin deixat anar sola a la Índia. O sigui, al·lucinaven de dir com pot ser això, saps? Llavors, això que sí, dius, jo no he anat sola a la Índia, he anat sola a molts llocs, per dir alguna cosa, saps? Ja. I això és una curiositat més així. Però més que això, no. La veritat és que tothom em va atendre molt bé i amb molt de respecte. Bueno. I tens l'espineta aquesta de que el projecte no s'ha pogut dur a terme? La veritat és que una mica sí, però a més no és que no s'hagi pogut dur a terme per alguna que ens hagi passat a nosaltres o perquè ens hagin cansat o alguna cosa, sinó que, clar, és simplement un tema de finançament que és això, que és un risc que tu no pots assolir, perquè és massa elevat. Llavors, fem una crida des d'aquí, si hi ha algun inversor interessat en aquest projecte, us passem el contacte de la Laura, sense cap problema. No, ara està en stand-by i, si algun dia podem reprendre'l, serà un oli, però si no, s'ha quedat en una gran experiència, la veritat. I per què l'oli, si t'ho puc preguntar? A mi m'encanta l'oli, però per què vau decidir exportar oli? Perquè, jo crec que per dos factors. Un, perquè o sigui, a la Índia sobretot consumeixen oli de girassol i de colza i és un oli no dolent, però sí que l'oli d'oliva és molt millor, ¿vale? Després, per una part, això, a més nosaltres, a nivell espanyol, som grans productors i estem fent un oli de molta qualitat i que s'està venint a un preu superbaix per la qualitat que és i jo crec que no està suficientment valorat en el sentit de dir, ostres, o sigui, és un producte de gourmet gairebé, saps? I, a veure, a vegades es venen garrafes de 5 litres a tirat de preu, és que... Llavors, això... I després perquè a l'Índia ara s'està també impulsant molt tot el moviment de la healthy diet, diguéssim, en què això s'està intentant substituir tots aquests productes o productes sobretot que s'utilitzen a l'hora de cuinar perquè ja fan molts fregits i així per productes més naturals. Des d'això, oli d'oliva, però també s'estan intentant retirar la mantega, aquests olis tan refinats, etc. Llavors una cosa amb l'altra van ajuntant i per això va acabar sent oli. Al final és això, que estàs en tot, va donar de casualitat que vas tenir contacte amb la Índia, vas conèixer una mica la seva cultura, vas saber que tenien aquest canvi en la dieta i hi havia un nínxol per cobrir i vas dir, doncs vaig jo a cobrir-lo. I per què no? Sí, ja està, no? Sona tan fàcil.
No, però no sé, vull dir que, de fet, ara a l'Índia hi ha grans productors també que s'estan començant a incorporar i que ja tenen un petit forat allà, llavors. Molt bé. I, bueno, anem acabant? Sí, ja va sent hora. Per aquells que volen emprendre i no saben per on començar, què els hi diries? Jo crec que la idea principal és tenir molt clar o sigui, per on vols començar i a partir d'aquí posar-t'hi. I sobretot, això, començar a buscar clients cap on vols dirigir el que tu ofereixes, tant sigui servei com sigui producte. I sobretot, una de les coses que jo sempre em vaig trobar és el dilema de per on comences, no? Si més pels proveïdors, o més pels clients, o més per treballadors, o més per clients, perquè, bueno, sigui el que sigui. Jo crec que és una cosa de comença amb tot. I comença per les dues vessants i una cosa ja se t'anirà unint amb l'altra. Clar, perquè si tens clients, pots anar, no?, als proveïdors dient, bueno, és que tinc aquesta demanda. Clar, i al revés, no? I el mateix. Llavors, és una mica que has de trobar un cert equilibri, però no et tanquis i diguis, vale, doncs ara només em centraré això o em centraré en l'altre, sinó centra't amb els dos i a partir d'aquí ja anirà fluint. Ja sobreviuràs, com puguis. Exacte, més o menys. I tens el pròxim projecte en ment? No, sí, tinc idees, però no és... Idees? No les comparteixis, no es comparteixen. No. Sí, tinc idees, però no és que tingui un negoci que digui, vale, això... Jo crec que ara també he d'adquirir experiència professional jo cap al meu àmbit. Doncs sí. Però estic segura que si el nostre projecte segueix endavant, d'aquí uns anys et tornarem a entrevistar i vindràs amb moltíssims més projectes fets per tu. Jo crec que no calen anys, Amb 6 mesos la Laura ja està en una altra cosa. No sé. Total. L'única persona que conec que enmig del Covid es planteja anar a viure a Londres. Sí, bueno, hi ha molta gent que em diu Laura, estàs loca, vull dir, ara no és el moment. Covid i Brexit, saps? Tots dos units. I jo, bueno, van els reptes, jo crec que és alguna cosa així. Molt bé. Doncs, bueno, per acabar, farem les dues últimes preguntes que li fem a tots els convidats, que de moment només han estat 3, però li fem a tots. A totes, realment. Què li diries a la teva jo universitària? Seria la primera. I nomina al nostre o a la nostra pròxim convidat o convidada, seria la segona. En relació a la primera, pues li diria que endavant, no? Més que res. I que sí, que a veure, que al final és posar-t'hi, és el que dèiem, és posar-t'hi i que totes les vivències o que tot el que has viscut en realitat t'aporta alguna cosa, tant siguin coses positives com negatives. I la vostra pròxima convidada, nomino la Marina, que també no ha anat tant cap al dret, sinó que ha anat creant coses pel seu compte i estudiant tota més la part d'economia i està creant una associació molt xula que relaciona Xina amb Europa i que de moment està triomfant molt. Així que endavant. Doncs ho tindrem en compte. La Marina és una noia de la nostra classe, que les dues coneixem, així que segur que aviat la tindrem aquí amb nosaltres. Doncs res, Laura, moltes gràcies. Ha sigut superinspirador tenir-te aquí, com sempre, que parlem amb tu. Després ens sortim amb una energia, amb unes ganes de menjar-nos al món i crear no sé quants projectes. Que vosaltres aneu dient molt, però també això és tot un projecte d'emprenedoria el que esteu fent. O sigui que... Sí, no ens dona ni un euro, però sí. Ens dona motivació i això és molt. I sobretot per la gent amb la que podem parlar. Jo ho trobo superinteressant. Per mi és com una teràpia personal reflexionar sobre tot el que dieu. Sí, no? I també això de parlar d'emprendre, quan durant la carrera ningú ens ha parlat, no? I tot ha sigut molt teòric, gens pràctic. Ja veureu que amb això aprendreu moltíssim i bueno, que jo estic segura que us anirà superbé. I d'aquí fareu creixement exponencial, total. Esperem que sí. Bueno, sí. Doncs, bueno, fins aquí. Moltes gràcies una altra vegada, Laura. Moltes gràcies, Laura. Gràcies per convidar-me, noies. Als oients els vull recordar que ens poden seguir a les xarxes socials, que tenim un canal de Telegram en el qual compartim tots els links. Estem a Instagram, estem a YouTube, estem a Twitter, estem a Spotify, estem a YouTube, ja ho he dit, estem a tot arreu. Seguiu-nos per tot arreu, subscriviu-vos a la nostra newsletter si voleu i ja estaria.
no? Res més. Poden visitar la nostra pàgina web www.sharingpipes.com. Sí. I a tu, que ens escoltes, recorda, la Laura també va començar estudiant dret. Adéu, Marta! Adéu, Raquel. Fins la pròxima.